La sortida ha estat molt bé i després el gir l'hem agafat bastant bé i jo crec que això ens ha sumat. Demostrar tot el que havíem entrenat aquests dies i cada pòdium, realment. Ja que som infantils i hem participat com a cadets, ens ha costat una mica, però estem contents amb els resultats i penso que hem fet una bona regata i ens hem esforçat bastant. A la Lliga no vam poder participar perquè vam participar amb els cadets, però hem guanyat el Campionat de Catalunya. El nostre objectiu era guanyar, però apropar-nos molt a Mataró. Hem estat allà lluitant fins l'últim llarg, però tenen més experiència i ens han adelantat. I les pròximes temporades ho intentarem per millorar. Molt contentes, de veritat. L'objectiu, al final, sempre, quan venim a una competició, és guanyar. No sabíem què passaria, sabíem que Cambrils venia molt fort de la Lliga i bàsicament l'objectiu era això, guanyar i després, si no, fer el millor paper que poguéssim. La final hem pogut descansar bastant poquet, però bueno, ha sigut molt competida, amb Cambrils sobretot, Rem Badalona també, ha fet molts bons primers i segons llarg i després, bueno, mica en mica hem agafat distància i molt bé, molt contents i res, a celebrar la victòria ara, amb tots. Después de la Liga, pues claro, queríamos que en el campeonato se vieran pues todos nuestros esfuerzos, nuestro compromiso a tope y entonces era venir a darlo todo. De hecho, el último final de la Liga nos hemos conjuntado más como equipo y teníamos muchas esperanzas de poder culminar aquí en el campeonato. Pues el campeonato ha ido muy bien porque hemos conseguido mantenernos en primer lugar en todas las pruebas, todas las regatas que hemos hecho, entonces eso nos ha dado mucho ánimo y moral y bueno, hemos venido a la final muy motivades i ha sido un bon resultat, bueníssim. L'objectiu que teníem en aquest campionat era, a principi, classificar-nos per passar a la final. Un cop arribéssim a la final, ja donar-ho tot per poder aconseguir medalla. Hem pogut arribar amb les forces mínimes, però hem aconseguit guanyar-lo. Encantadíssims de que hagin vingut aquí tots els llagoters de Catalunya, de que hagin vingut en aquest marc incomparable, que és el Port de Barcelona, d'haver compartit amb ells aquests moments, d'haver tingut el club ple de colors, de gent, de tots els àmbits. Tenim una valoració molt positiva amb moltes ganes de repetir, per què no, aquesta experiència, poder compartir amb aquesta gent el nostre esport i res més, que estem molt contents.